Benvinguts de nou a Barcelona i aquest primer dia del Campionat del Món de 470. Els regatistes han arribat d'hora aquest matí i preparar els seus equips per a la regata que estava programada per a les 12. Molt d'estrès en aquest primer dia. El temps passa, el vent ha estat gairebé nul i el comitè de la regata no va tenir cap altra opció que esperar que les condicions meteorològiques milloressin. Llavors va arribar el moment de relax. A les 2 de la tarda, finalment, ha arribat una lleugera brisa i s'ha iniciat l'acció. S'esperen dues batalles, no només entre els millors regatistes, sinó també entre alguns països per intentar classificar-se per als Jocs Olímpics. We are here in Barcelona because we want to qualify for the Olympics. There are only 5 slots. There's 15 countries out there, so it's going to be tough fight. A la flota masculina només hi ha 7 places per als Jocs Olímpics i diversos països intenten classificar-se. Entre ells, Bèlgica, Xile i Malàisia. Pocs minuts abans de la regata va ser el moment per a alguns ajustaments d'última hora. Navegant amb membres del teu equip o fins i tot sol sempre és important aquests moments. Hora de competir. A la flota de les noies en el grup blau, el duo d'Austràlia s'ha situat al mig de la línia de sortida, amb Wang Xiaoli i Huang Shufeng de la Xina a l'extrem. Però la majoria de les noies havien passat la línia de sortida i la regata s'ha tingut de tornar a iniciar. A la segona sortida, el duo d'Alemanya ha començat a l'extrem amb Mills i Clark uns metres enrere. El duo britànic ha navegat ràpid després de la sortida i ha virat segon més tard cap a la part dreta de la regata. No obstant això, han estat desqualificades, ja que havien sobrepassat la línia en donar la sortida. Quina manera de començar un Mundial per a les actuals medalles de plata. En el grup groc, la tripulació xinesa ha dominat la regata, amb les noies d'Israel just darrere d'elles. Tot i això, serien les franceses que s'endurien el gat a l'aigua, alhora que Sesto i Montsegur, d'Argentina, estaven enrere de la flota, comparat amb la 5a plaça que van aconseguir. En el grup groc dels homes, Belcher i Page, d'Austràlia, han tingut un lleuger avantatge per davant dels argentins i els grecs, mentre que la resta de la flota han tingut moltes dificultats per superar la boia. A meitat de la segona seguida, els australians estaven al capdavant de la flota, situats entre la boia i els seus rivals, mentre que els grecs havien reduït la seva distància dels argentins. Només estaven uns metres darrere i ho donarien tot per assegurar-se la segona plaça. Ho aconseguirien? Tots han triat l'apropiada lane cap a la boia de cenyida i han fet una excel·lent virada aixecant el seu espinaca ràpidament. Cada metre compta i ells ho saben. Durant el recorregut de sotavent, els grecs van romandre a la dreta i van amenaçar els australians, però van haver de conformar-se amb la segona plaça per davant dels argentins. Però per Mantis i Kagialis aquest és un bon començament per la seva missió de ser seleccionats per a representar Grècia als Jocs Olímpics. En el grup blau, Wang i Deng de la Xina han tingut la millor arrencada en l'extrem de la línia de sortida, amb la resta de la flota dispersada al llarg de la línia. L'última a arrencar ha estat la flota vermella, molt d'estrès per als tripulants que s'havien esperat tant de temps. Després d'una segona crida general van començar a competir. Vegem els resultats del dia. Torna demà per a més acció, ja que el comitè de regata pretén que es realitzin 3 proves per a cada flota.